En el nostre cas hi va haver com una part d'exposar, no?, quin eren els fets, i aleshores doncs cada una de les parts doncs en perdó explicàvem la nostra visió. Em va servir perquè el conflicte fos el conflicte, fos no lligat a la persona. També et serveix, doncs, la veritat, per canviar el prisma, no?, per posar-te en el lloc de l'altre i veure per què a lo millor s'expressava com s'expressava. Quan està implicat un comandament, el que se'n dona compte és que la seva actuació com a líder d'aquell equip ha pogut condicionar el que el conflicte es compliqués més o no s'acabés de resoldre. Quan detectem això, se'ls ofereix l'opció de fer un treball posterior de caràcter individual per millorar aquest lideratge. Vaig aprendre a no responsabilitzar-me de tot el que passava, de tot el que pensaves que no anava bé, perquè hi ha molts factors, i també a confiar més en mi mateixa.